Què tal? Bona nit, benvinguts als informatius ESAP. En la jornada d'avui anem a tractar notícies sobre societat, obres públiques, cultura i festivitats. Avui és dimecres, és 13 de novembre i comencem amb les següents notícies. El jurat popular ha fallat que Miguel López no va matar amb 2 trets al cap a la seva sogra i vídua de l'expresident de la CAM, Vicente Sala. Durant la setmana vinent, la magistrada del cas dictarà sentència absolent a López dels delictes dels quals se li acusa. El president de la Diputació, José Martí, va replegar ahir per la vesprada al costat de la diputada provincial de Turisme, Virginia Martí, el guardó que reconeix al programa Castelló Ruta de Sabor com a millor iniciativa turística de 2019. La Fira d'Ontinyent inclourà enguany 2 dies sense soroll, per tal de fer-la inclusiva per a persones amb trastorn d'espectre autista, diversitat funcional, així com gent gran o persones a qui molesta el soroll. Comencem aquest informatiu a Alacant parlant del cas Sala. El jurat popular ha fallat que Miguel López no va matar de 2 trets al cap a la seva sogra i vídua de l'expresident de la CAM, Vicente Sala. Durant la setmana vinent, la magistrada encarregada del cas dictarà la sentència que absolrà a López dels delictes dels quals se li acusa. Un caso más que mediático. El crimen de la viuda del expresidente de la CAM ha sido contenido recurrente en los últimos años de muchos espacios televisivos y de la prensa escrita. Una investigación que llevó en octubre al juicio que sentaba como principal acusado a Miguel López, el yerno de la víctima, Mari Carmen Martínez, con un jurado popular compuesto por 9 personas que siguieron todas las sesiones desde que empezara el día 14 de octubre. Un proceso de 28 días donde las acusaciones a López han sido continuadas y reiteradas. El acusado salió y le dio las llaves a su suegra. La acompañó al lavadero y disparó en el momento en que su suegra pudo sentarse en el coche. Por su parte, el principal sospechoso, Miguel López, silencio absoluto. Solo ha contestado a las preguntas de su abogado. El acusado que no ha cometido el crimen del que se le acusa no debe tener ningún problema en responder a todas las preguntas que se le hacen. Y llegaron los alegatos finales del conocido como caso Sala. Sesión de jornada completa, 8 horas, donde la Fiscalía y acusación mantuvieron su calificación inicial y lanzaron un mensaje al jurado popular. Veredicto de culpabilidad. Y el jurado popular, tras 3 días deliberando y tras tener que contestar a 12 preguntas, tales como si creían que López disparó a su suegra, si lo hizo con una pistola sin licencia o si la mujer murió tras una larga agonía. Decisión por mayoría. 6 a favor de la inocencia, 3 en contra. Resultado, su absolución. L'Institut Tecnològic del Producte Infantil IDOSI ha presentat una nova edició de la seva guia del joguet 3.0, una guia que recull els consells per a dotar els xiquets dels millors productes per a la seva educació. Cada any, quan s'apropen les dates nadalenques, l'Institut Tecnològic del Producte Infantil IDOSI, més conegut com a IHU, presenta la seva guia del joguet 3.0. Es tracta d'un document que avalua mitjançant estudis desenvolupats durant mesos i hores de joc entre pares i fills la qualitat del joc i com afecta a l'evolució dels menuts. Es tracta d'una eina que qualsevol pare o mare pot utilitzar per a documentar-se al voltant dels millors joguets per a encarregar als Reis Mags o al Pare Noel, però també suposa una anàlisi de la realitat del joc per als xiquets espanyols. L'estudi dut a terme per a IHU abarca fins a 600 famílies amb xiquets menors de 12 anys, entre els que ha detectat una situació preocupant. Fins al 82% dels xiquets espanyols no juga el suficient temps recomanat pels experts a l'aire lliure. En el cas del joc interior, aquest percentatge es redueix fins al 35%. Cada tipus de joc, ja siga a casa, fora d'ella o amb pantalles o altres dispositius, requereix d'un temps per a despertar elements com la curiositat o la creativitat dels joves. No jugar suficient per part dels menuts pot suposar problemes en l'evolució futura dels mateixos.
Més del 80% dels xiquets i les xiquetes no estan jugant el temps que deurien al joc d'exterior, és a dir, estan jugant menys d'una hora, que és el mínim, fins i tot és el temps que passen les persones que estan empresonades ixen al pati a jugar, es deixen com a mínim una hora, tenim que traure els nens i les nenes a jugar al joc de l'exterior. Hi ha un augment del joc compartit i el joc en família molt relevant. Els pares i les mares el que fan és que estan intentant fer que els xiquets i les xiquetes deixen d'estar jugant a jocs en pantalles i comparteixen amb ells en jocs de taula, algo que és molt relevant. I per altra banda també estem trobant una reducció de lo que serien els joguets estereotipats. La guia IJU del joguet 3.0 distingeix entre 5 diferents etapes vitals dels menuts en funció a la seva edat i avalua els millors joguets en funció a 14 de les seues tipologies. Destaca també factors com els valors inclusius i no sexistes a l'hora de qualificar-los com els més aptes per als menuts. A banda, l'edició d'enguany de la guia també ha creat iJugar, un calendari amb el que ajudarà als pares a detectar manques en el temps de joc dels seus fills, pegant adhesius que indiquen un seguiment del temps de joc. Aquesta guia mostra més diversificació encara de joguets i possibilitats per a tots els xiquets i xiquetes, no? Sobretot atenent a aquesta línia d'investigació que des d'IJU està duent-se endavant, que es diu joc, joguet i diversitat, on realment cada vegada és més inclusiva, és no sexista i sobretot ja atén la demanda dels més menuts i més menudes en tots els àmbits que podríem dir són de problemes o diversitat auditiva, motora, visual. I estem augmentant cada vegada més el joc col·lectiu. I això és important, no? Per a una societat més inclusiva, on la col·lectivitat jo crec que és important per a la seva cohesió en l'àmbit social, el que el joc cada vegada siga més col·lectiu. Aquesta guia és l'única de la seva classe que existeix a tota Espanya i que compta amb productes d'acreditada qualitat i validesa formativa per als menuts. Una ona de fred polar arribarà durant els pròxims dies a la província de Castelló, fet que provocarà un descens de les temperatures arribant fins a mínimes de menys 3 graus. Els aparadors de les zones comercials són els primers a indicar-nos que el fred ja ha arribat. I és que a partir de demà dijous s'espera un notable descens en les temperatures en tot el territori nacional. Els comerciants es preparen per a viure l'inici de la temporada d'hivern. Sí, de verdad que desde esta semana, bueno, más o menos a mitad de mes, la gente se va preparando, pero esta semana ha sido el punto fuerte. Se ha notado muchísimo y la verdad que estamos súper contentas de tener movimiento y trabajo. L'Agència Estatal de Meteorologia posa en marxa des d'avui fins a divendres un avís especial per fenòmens adversos, quant a temporal marítim i de pluja, amb un notable descens de les temperatures que pot deixar la cota de neu als 500 metres. Per a demà s'espera a la Comunitat Valenciana intervalos nubosos, sense descartar precipitacions en l'interior de la meitat nord de la província. La cota de neu per al divendres rondarà dels 800 a 1.000 metres. En les temperatures màximes diürnes és on més es preveu el descens. El vent de l'oest moderat a fort amb ratxes molt fortes a València i Alacant. El president de la Diputació de Castelló, José Martí, va replegar ahir per la vesprada, junt a la diputada provincial de Turisme, Virginia Martí, el guardó que reconeix al programa Castelló Ruta de Sabors com a millor iniciativa turística de 2019. El president de la Diputació, José Martí, va recollir ahir a la vesprada, del costat de la diputada provincial de Turisme, Virginia Martí, el guardó que reconeix el programa Castelló Ruta de Sabor, com a millor iniciativa turística de 2019. El guardó s'ha entregat en el marc de la Fira Gastrònoma, que tancava ahir les seues portes a la Fira de València després de 3 dies de frenètica activitat. A la fira, 27 productors de la província han mostrat els encants, la qualitat i la innovació de la gastronomia a les comarques castellonenques. Els que són els mereixedors i, per tant, els guanyadors d'aquest premi són els nostres productors, els nostres faedors, artesans de tots aquests productes que ahir vam tindre ocasió de degustar,
perquè tindrien que cada vegada ser més coneguts per la pluralitat, la diversitat de gustos, de sabors que fan possible. Des dels tomàquets de penjar, l'oli, la trufa, els vins, tot és aquesta pluralitat, aquesta diversitat que dona presència, dona singularitat a la nostra província i que té en la ruta del sabor un dels màxims mensatgers, un dels màxims exponents de la nostra província. La diputada Virginia Martí ha destacat que amb la reorganització el passat mes de juliol de les competències de la Diputació, Castelló, Ruta de Sabor, s'inclou dins del Departament de Turisme, el que és per a Virginia Martí una prova de que creem en els nostres productes i en els nostres productors com a millor carta de presentació de Castelló. Tots dos han volgut donar les gràcies a l'organització per aquest gran reconeixement, tant per a la província de Castelló com per a la Diputació. També José Martí s'ha reunit a la comarca dels Ports amb els alcaldes de les 8 comarques que conformen la província, per tal d'escoltar les propostes dels edils per a millorar els seus municipis. José Martí, president de la Diputació de Castelló, s'ha reunit amb més de 100 alcaldes de les 8 comarques de la província per tal d'escoltar les propostes dels edils i millorar les necessitats dels seus municipis. A la comarca dels Ports, la reunió es va dur a terme al CEDES de Morella amb la presència del diputat provincial dels Ports, Santiago Pérez. Amb reunions com aquesta, la Diputació pretén conèixer de primera mà les necessitats de totes les localitats i així poder elaborar uns pressupostos el més adequats possibles. No anàvem a parlar, anàvem a escoltar, perquè el que és important és que la Diputació escolte els seus alcaldes. Estem dient que els municipis tenen que ser majors d'edat. Des d'aquesta majoria d'edat hem escoltat el que eren les seues propostes, el que eren les seues necessitats, les seues prioritats, i això ho hem traslladat als pressupostos del proper any, de l'any 2020. El municipi de Palanques ja disposa de la nova Casa de la Cultura i també llar dels jubilats. Amb els treballs finalitzats s'ha aconseguit modernitzar l'edifici i transformar aquesta casa en una llar que acollirà tota una mena d'activitats i serveis. L'Ajuntament de Palanques en els darrers anys ha necessitat moltes ajudes per tal d'acabar l'obra de la Casa de la Cultura, que també és la llar dels jubilats. Amb els treballs finalitzats s'ha aconseguit transformar-la en un modern edifici que albergarà tota mena d'activitats i serveis. Tenim ja acabat el que és la sala on estem, que és la sala per fer activitats, la sala de reunions, i és que Palanques no disposa d'un local adequat i en condicions per fer diverses activitats. Per exemple, si volem fer algun curset, alguna conferència, passar a una projecció d'alguna cosa, o inclús quan tenim que fer alguna activitat al carrer i no fem antes, ara ja disposem d'un local on podem acudir i poder fer l'activitat. Després, una altra zona que també està habilitada és a la part de baix del que és la llar dels jubilats, que actualment és on està la unitat de respir i on tenen ells la seva sede. I en la part baixa també ha habilitat una zona que dona servici com a de peluqueria i així la gent major, la gent que no pot anar a utilitzar aquest servici, cada 15 dies tenim aquest servici a Palanques i podem disposar d'ell. A més, per al 2020, en la part superior de l'edifici es construiran 2 habitatges de titularitat municipal. Que està encara en obra i està pendent de concloure, està projectat fer 2 viviendes, una que serà més gran i una més xicoteta, però en principi ja tenim projectat per l'any que ve, a veure si el que és la xicoteta ja pot estar en funcionament. A l'hora de construir aquest modern edifici, l'Ajuntament de Palanques també ha tingut en compte el tipus d'energia. La calefacció funciona amb geotèrmia i està previst instal·lar nous elements amb energies renovables per tal que la seva autogestió energètica siga una realitat. Tenim previst, a veure si podem, el més pront possible, en el que és la part de la taula, d'instal·lar també plaques solars, perquè també dono d'apoyo simplement perquè sigui un edifici el més autosuficient possible i també si ens permetís a un ajuntament com Palanques reduir el que són els costos de manteniment i costos fijos. La Casa de Cultura de Palanques està habilitada també per a persones amb dificultat de mobilitat. D'aquesta manera, l'edifici compleix perfectament amb totes les normatives exigides per la llei per al seu funcionament.
El municipi de Vinaròs celebrarà el pròxim dia 25 de novembre la festivitat de Santa Caterina i ho farà amb una àmplia programació d'activitats infantils. La veritat esperem que agraden a tot el món i que xalem i disfrutem perquè realment ara per ara també és un dia festiu en el qual també els pares i les mares estan i crec que se crea una unió entre pares, xiquets i tot, i divertir-se i passar-s'ho bé. I ara li passo la paraula a Víctor i tornar-los a agrair a ells dos la seva col·laboració i la seva faena durant tots aquests anys perquè el Santa Catalina no s'hagi perdut. Els pastissers ja fa molts anys que celebrem i ajudem a continuar aquesta festa de Santa Catalina i Sant Nicolau. Antigament se feia Santa Catalina per als xiquets i Sant Nicolau per als xiquets, però ara ho han reunificat tot i es fa una festa un dia molt bonic i molt lúdic per als crios d'escola. Per als catalinets, per les catalines i per nicolauets, però tant jovenets com grans, perquè aquí a Vinaròs, quan són xicotets, que anem a l'escola, és una festa que ens agrada molt i se veu que per durar els anys, tant els abuelos com els pares dels crios també ho celebrem. És una festa que ens ompli i ens agrada. I els pasteleros estem ahí ficant la prima i el pastisser de merengue al mig de la taula perquè la gent se'n recorda quan era petit, tornant a aquells temps de la infantesa i un any tras any estem ahí donant marxa al pastisser de Santa Catalina. També a Castelló continua la mostra de teatre de reclam amb una programació molt variada i plena de representacions amb temàtiques molt interessants. El Reclam 2019 és una finestra oberta a les arts per on visualitzar propostes interessants que pretenen moure'ns a la reflexió i a despertar el nostre sentit crític per entendre millor el món i la realitat que ens envolta. La 27a mostra de teatre, que va començar el 2 de novembre i finalitzarà l'1 de desembre, ens deixa obres de clown com la de Escargots a Castelló este dimecres o teatre aquest mateix divendres de la mà de Federico García Lorca com Maria Pineda. Per al cap de setmana, un combinat de teatre, dansa i circ que acollirà el Paranimf de la Universitat de Castelló amb hipos, Josafat o maletes de terra a Almassora. Com veieu, hi ha una mica de tot, noms destacats i consagrats, aposta per la gent de casa, sorpreses diverses i tot tipus de gèneres i estils. Òscar Campos, escriptor, professor i pianista, ha presentat avui en la sala de premsa de la Diputació de Castelló el seu últim llibre La música per a piano, composta per autors castellonencs fins a 1936. L'autor ens ha explicat amb detall el llarg procés i les dificultats de la documentació i la investigació. La investigació em va portar prop de 7 anys. 4 anys per a la recerca i 3 anys per escriure, per organitzar tot el material que tenia. I em vaig tindre que dirigir, perquè encara que siga un treball sobre autors de Castelló, autors que van viure en Castelló, molt pocs. És a dir, vaig tindre que anar, a part a diversos arxius de la província de Castelló, el treball es va fer també en València, se va fer també molt en Madrid, en Barcelona i també en diversos arxius i biblioteques de París, perquè alguns dels autors resulta que eren carlins i al perdre la guerra carlista van tenir que estar exiliats a França i allí van fer vida i inclús van arribar a publicar obres de piano en París. Campos ha destacat alguns dels autors castellonencs en els que ha basat la seva obra. N'hi ha molts autors, a veure, però sobretot n'hi ha alguns que sí que tenen molta obra escrita. He de dir que hi ha hagut algunes biografies sobre aquests autors. Per exemple, els germans Gavaldà, sobretot José Gavaldà de Vinaròs, José Manuel Palacio Bover va fer un treball sobre això, sobre aquests autors, Daniel Gil Jimeno va fer un treball sobre Abelmus, és a dir, hi ha autors, Vicente Pitarch, el seu rebesnet va fer inclús articles sobre ell també, Carlos Pallarès, és a dir, n'hi ha molts autors i jo penso que la música és pareguda, és de qualitat, alguns sí que tenen una o dues peces avant, però en realitat el que és el corpus del treball és un corpus digne de ser estudiat i d'estar orgullosos d'ell.
També l'autor ha volgut agrair la gran labor del Servei de Publicacions de la Diputació que han editat el llibre. La Fira d'Ontinyent inclourà enguany 2 dies sense soroll per tal de fer-la inclusiva per a persones amb trastorn de l'espectre autista o amb diversitat funcional. Durant 2 dies d'11 a 14 hores, les atraccions de la Fira d'Ontinyent romandran sense música ni soroll, una acció que fa possible una fira més accessible i inclusiva a persones amb trastorns d'espectre autista, TEA, diversitat funcional, així com també gent gran o a qui els moleste les estridències. Els dies seran el dilluns 18 de novembre i el 24, el diumenge del segon cap de setmana, on cada any s'ofereix l'accés a les atraccions a preus populars, una acció que es fa ressò de la demanda de l'associació Incloutea. Avui, en el marc de la Fira d'Ontinyent, es presenta una jornada sense soroll, sumant-se a grans esdeveniments que han pres consciència per a aquest col·lectiu de persones amb espectre autista, com és la Fira de Sevilla, la Fira Xàtiva i ara Ontinyent, cap a les persones amb El TEA es manifesta amb símptomes relacionats amb la interacció social, la comunicació i la falta de flexibilitat en el raonament i comportaments. Alguns d'aquests xiquets o xiquetes presenten una hipersensibilitat auditiva, la qual cosa fa que siguin extremadament sensibles a certs sorolls, forts i fins i tot llums brillants i multitud de gent. Per això la fira, malgrat la seva pretensió lúdica i divertida, es converteix en un emplaçament molest a causa de la música i la disparitat de llums. Aquesta iniciativa posa un granet d'arena en la tasca de conscienciació i coneixement del TEA. Les persones que el pateixen sí podran enguany gaudir de la Fira d'Ontinyent com ja ho fa la resta. A la localitat valenciana d'Albal està previst que per a 2022 es faci realitat el somni de molts veïns de la localitat. Arribar a València en sols 12 minuts mitjançant el servei públic. Arribar d'Albal a València en 12 minuts emprant transport públic és un somni que cada vegada està més prop de fer-se realitat per als veïns d'Albal. Un somni que arriba per raïls i que ja s'ha adjudicat la construcció de la nova estació de tren que començarà a funcionar en un parell d'anys. Anem a començar les obres com estava previst, per tant jo estime que allà el 2022 ja n'hi haurà l'estació i ja podran parar els trens. Les coses aquestes no són fàcils d'aconseguir. Adif no fa estacions noves, sinó són de l'AVE, coses d'estes. De Rodalies no ne fa de noves, solament al millor en grans ciutats. Hem aconseguit precisament a Sant Albal i per a mi és un objectiu aconseguit. Des del consistori mostren la seva satisfacció per esta infraestructura que millorarà la mobilitat dels veïns i que suposa una de les fites més importants de la legislatura. L'estació representa un pas molt important. És una revolució social, demogràfica, econòmica, tot. I per això estem treballant, per a que això siga una realitat i que els veïns d'Albal puguen estar en 12 o 13 minuts al centre de València, a l'estació del Nord, i no tinguin que anar en l'autobús a València, que tarda entre 40 i 45 minuts. Les obres de la futura estació de tren d'Albal començaran abans que finalitzi l'any, segons ha confirmat Adif a l'Ajuntament d'Albal. Durant la darrera edició de Gastrònoma, la fira gastronòmica que s'ha celebrat durant aquests dies a la Fira de València, el reconegut cuiner Juan Roca ha llançat un missatge de conscienciació en defensa d'un consum y una pesca responsables. Sobre todo la importancia de ese diálogo con el pescador en este caso, pero en general también reivindicamos ese diálogo y ese contacto directo con la gente que está trabajando la tierra, que está en el mar, y que suministra los productos que hacen posible que hagamos la cocina que hacemos, ¿no? Reivindicarlo esto es necesario cada vez que tenemos la oportunidad. Hoy lo hemos hecho de una manera maravillosa, ¿no? 3 tenores juntos en un escenario que creo que nunca habíamos cocinado juntos y es bonito como experiencia, en este caso a partir de un solo producto. Pues la gamba es un producto fetiche para nosotros, es uno de esos productos que intentamos tener siempre en nuestra oferta, respetando vedas y respetando evidentemente los ciclos, pero siempre que podemos la tenemos. Nosotros hoy estamos en Gastrónoma para democratizar el conocimiento, las recetas también, pero el democratizar el conocimiento, saber de qué tenemos entre manos es muy importante, porque si no sabemos
cuánta gamba hay ahí dentro. Si estamos pescando a destiempo, nos lo cargamos. Y nos cargamos no un producto, un patrimonio. Y lo que queríamos significar básicamente es el regalo del mar hacia nosotros. Aquestes han sigut les notícies de la jornada. Ens despedim per avui, però tornem demà a la mateixa hora per oferir més informació de la Comunitat Valenciana. Que passa una bona nit.